Avui fem un plat típicament argentí, o que m'han ensenyat uns amics argentins, que es diu milaneses a la napolitana, que no és una altra cosa que carn de vedella rebossada al forn amb pernil, formatge i salsa de tomàquet. El primer que hem de fer és currar-nos una bona salsa de tomàquet. I en aquest cas he utilitzat tomàquet triturat de llauna, una llauna de 750 grams. Potser m'agrada més quan els tomàquets són sencers i triturar-los jo, però de totes maneres ja va bé. He fet un petit sofregit de ceba amb una ceba de figueres, després hi he afegit el tomàquet i ho he deixat coure una mitja hora aproximadament. I ara el següent pas serà fer la carn rebossada. Les milaneses, els talls de vedella rebossada, més o menys han de tenir aquesta mida d'adult. Per nens poden ser més petites o depèn del que mengin. Llavors aquest procés el repetiu les persones que sigueu. Avui nosaltres, per exemple, som 8, doncs jo vaig comprar 8 talls de milanesa. Segon pas de les milaneses és posar el pernil dolç. Nou pas, la salsa de tomàquet. I aquí tenim ja el darrer pas. Hem cobert de mozzarella totes les milaneses. Ara posarem al forn a 180 graus i fins que estigui ben torradet i ben desfet. I aquí tenim les milaneses a punt, ben torradetes. Hem utilitzat el gratinador al final per donar-li aquest toc més torradet i més cruixent.